Molt bé, molt bon dia a tothom. Gràcies per seguir-nos en aquesta roda de premsa. Benvinguts als companys dels mitjans de comunicació, que avui ja hi sou majoritàriament de manera presencial, que feia molt temps que no ens vèiem. Avui crec que és inevitable, 4 anys després del 20 de setembre del 2017, a començar recordant el que va succeir aquell dia, quan la Guàrdia Civil va entrar a diferents departaments del Govern de la Generalitat, el Departament d'Economia, el Departament d'Exteriors, el Departament de Governació, el Departament d'Afers Socials i també el CETITI, amb una clara voluntat d'intentar evitar el referèndum de l'1 d'octubre, un referèndum que no van aconseguir evitar per la part policial, no van aconseguir evitar cerca de les urnes i que van després intentar evitar a través de la violència i també sense cap mena d'èxit, i es va poder celebrar, malgrat totes les dificultats i malgrat la violència, el referèndum del 1 d'octubre. També va ser un dia que la policia va intentar entrar a la seu de la CUP sense ordre judicial, i en els dos escenaris, principalment Economia i també la seu de la CUP, doncs, es van generar aquestes grans mobilitzacions que van ser l'origen de diversos dies fins al 1 d'octubre de mobilitzacions de la gent reclamant democràcia, de la gent manifestant-se de manera pacífica, de manera cívica, fins i tot d'una manera lúdica en les reivindicacions dels nostres drets i, per tant, en unes situacions exemplars de nou de la ciutadania catalana. Malauradament, allò que va ser un exemple pel món, allò que va ser un exemple per tota la societat catalana i molts dels nostres dels països europeus, l'Estat espanyol ho va viure d'una altra manera i va ser l'origen del que al cap de menys d'un mes empresonés en Jordi Sánchez i en Jordi Turull, en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart, i els intentés acusar de rebel·lió, unes acusacions i uns judicis per part del Tribunal Suprem que, mica en mica, però d'una manera molt contundent, la justícia europea ha anat tombant. Avui, 4 anys després, i malgrat els indults, segueix havent-hi moltes persones afectades per aquesta causa general contra l'independentisme. Segurament les cares més visibles d'aquell 20 de setembre, en Lluís Salvador i en Josep Maria Jovell, encara pendent de judici avui, però tants d'altres. Aquesta llarga llista de més de 3.400 homes i dones independentistes que estan perseguits pel fet de les seves idees, de defensar les seves idees, de defensar els drets de tota la ciutadania. És per això que avui, més important que mai, és tornar a reclamar aquesta llei d'amnistia contra aquesta causa general contra l'independentisme, una llei d'amnistia que depèn de la voluntat política del PSOE i també de Podemos, que hi podria haver-hi majoria en el Congreso de los Diputados per tirar-la endavant, i que si no s'ha acabat amb la repressió, si seguim estant en un estat repressor, és perquè fins ara no hi ha hagut la voluntat política d'aturar-ho. A l'executiva d'avui també s'ha analitzat, evidentment, la manifestació que ahir va tenir lloc a Barcelona Ciutat, al voltant de l'aeroport, en el que hi havia diferents consignes i diferents motivacions també per les quals hi havia persones ahir a la manifestació. Per una banda, hi havia persones que defensaven la preservació de la Ricarda, hi havia persones que defensaven, i també ho hem vist a través dels mitjans de comunicació i a través de les xarxes socials, canviar el pes del que són el tipus de vols que operen a l'aeroport del Prat i centrar més en el llarg radi i menys en el curt, que pot ser substituït pel tren. I, evidentment, també hi havia un gruix de la manifestació en contra de que hi hagin més operacions aèries i més en la línia d'afavorir el decreixement econòmic. Recordar la posició en la que es troba el Govern de la Generalitat i els partits que li donen suport, en el que apostem perquè hi hagi un hub internacional, apostem perquè l'aeroport del Prat tingui una millor competitivitat, que aposti per aquests vols de llarg radi i que això es faci preservant la llacuna de la Ricarda i amb la mínima afectació ambiental. Per tant, algunes de les reivindicacions que veiem realment provenen d'una polèmica, d'una mala gestió interessada
per part del Partit dels Socialistes, una frivolitat en la gestió d'aquesta possible inversió en la que han volgut contraposar la connectivitat de Barcelona i de Catalunya, l'atracció de talent, a la potenciar i la competitivitat del nostre país, ho han volgut contraposar amb polítiques ambientals, quan des del govern de la Generalitat s'ha volgut fer una aposta molt més equilibrada, una aposta en la que poder fer compatibles el desenvolupament econòmic, l'atracció de talent, la competitivitat, la internacionalització del nostre país amb la preservació del que és fonamental, que és un entorn protegit i que no només ho reclamem que és fonamental perquè hi ha un consens a la societat catalana, sinó perquè no hi hauria cap manera de tenir tampoc un aval de la Comissió Europea. Recordar com ha anat la seqüència en la que ens trobem avui, 10 dies abans de que fineixi el termini per aprovar el DORA, el projecte on han d'anar les inversions aeroportuàries. El 2 d'agost el vicepresident Puigneró signa un acord amb la ministra d'Infraestructures, acorden tirar endavant la inversió amb els paràmetres en els que es mou el govern de la Generalitat, que no són els inicials que proposava AENA de més igual tot i ara vaig allargar la pista als 500 metres. I per tant ens desviem d'aquella imposició que volia fer AENA i per tant el Partit dels Socialistes i anem cap a una posició molt més moderada, molt més equilibrada, en el que pugui conviure el desenvolupament econòmic i la sostenibilitat, perquè no ho entenem de cap altra manera. El desenvolupament, el progrés i el creixement econòmic serà sostenible o no serà, i això el govern de la Generalitat ho té molt clar. Malgrat aquest acord del 2 d'agost, el 8 de setembre, de manera unilateral i sense avisar el govern de la Generalitat, l'exalcaldessa de Gavà i ara ministra decideix tombar aquest acord i l'endemà la vicepresidenta del govern espanyol es passeja per la Ricarda felicitant-se de que han aturat aquesta inversió. Durant tot aquest temps el govern espanyol i en particular els ministres socialistes han intentat fer creure que s'aturava la inversió per manca de consens del govern català, quan jo vull recordar l'acord que hi havia sorgit de la reunió de govern a la Vall d'en Bas el 4 de setembre, el mateix acord que vam portar a l'Ajuntament de Barcelona, Junts per Catalunya, i que hi va votar a favor Esquerra Republicana, en favor d'aquests 1.700 milions, en favor d'un hub i en favor de la preservació de la Ricarda, quan en canvi realment el que hem vist és una divisió total i absoluta al govern espanyol, una divisió total i absoluta a l'Ajuntament de Barcelona, on governen socialistes i comuns Podemos i que s'ha volgut llançar la responsabilitat en el govern català quan les discrepàncies sabem tots que han estat al govern, sabem tots que han estat a l'Ajuntament de Barcelona. Unes discrepàncies, per cert, de la vicepresidenta tercera del govern espanyol, que vol preservar i lluitar contra el canvi climàtic quan es tracten d'inversions al Prat, però no quan es tracten d'inversions a Barajas, on no hem vist cap ministre de Podemos carregant contra aquesta possible ampliació de l'aeroport de Barajas. I finalment, la darrera de dels elements que ens hem trobat ha sigut un president espanyol que, si abans venien a anunciar pluja de milions, per primera vegada, i ja amb un menysteniment absolut, el que va venir a anunciar la setmana passada precisament era la pèrdua d'inversions, amb un fet inèdit i que, malgrat que eren mentides aquestes pluges de milions, almenys intentaven fer el gest aquesta vegada, ja ni això, va venir a Barcelona, va anunciar que no hi hauria inversió i no va anunciar absolutament res més. Tornar a reclamar des de Catalunya en una posició que sí que hi ha consens total entre la societat catalana, els sectors econòmics, els sectors socials i institucionals, la gestió de l'aeroport del Prat des de Catalunya. La gestió centralitzada d'aquesta infraestructura bàsica, la més important que tenim al país, ha sigut un desastre des del principi, amb uns beneficis que dona l'aeroport que dona més beneficis de tot l'estat espanyol, sempre infrafinançat i sempre amb incompliments, tant a nivell de gestió com a nivell d'inversions. El tercer tema que hem tractat
avui a l'executiva del partit i a veure amb els pressupostos de l'Estat. Sabeu que en els propers dies es començaran a fer ronda de contactes i presentacions dels pressupostos generals de l'Estat. És un tema que avui hem encetat, però que ho seguirem fent, evidentment, a les properes setmanes, i començar per emplaçar Esquerra Republicana i emplaçar a la CUP, i per tant, que fem una unitat entre els tres partits independentistes, que comencem a treballar plegats, que comencem a compartir informació, que comencem a compartir els requeriments, les necessitats, allò que creiem que és imprescindible que hi hagi en aquests pressupostos generals de l'Estat, per poder encarar una negociació conjunta, una negociació que doni poder a l'independentisme. A dia d'avui, una de les poques eines que té l'independentisme català a Madrid precisament és a través dels pressupostos generals de l'Estat. Per tant, i ho farem també d'una manera formal a través dels nostres portaveus a Madrid, tant del Congrés com del Senat, a través de la Míriam Nogueras i d'en Josep Lluís Cleries, però sí que voldríem estendre la mà, emplaçar, convidar a tot l'independentisme que hi ha a Madrid, a seure conjuntament, a treballar, a fer un esforç compartit perquè aquesta negociació de pressupostos sigui en benefici de Catalunya. I ho sigui en els dos àmbits, en l'àmbit més de gestió, amb elements fonamentals com són les inversions que sempre van endarrerides a Catalunya. Avui hem parlat de l'aeroport, però el que pateix cada dia milers i milers de catalans i catalanes amb rodalies s'allarga massa temps, provoca unes ineficiències en el país, a banda d'uns problemes a nivell personal, sobretot en les entrades i sortides de la ciutat de Barcelona, i per tant són elements que hem d'adreçar. Hem d'adreçar també els incompliments socials, una llei de dependència, també les promeses sobre l'ingrés mínim vital. I sobretot hem d'afrontar dos elements que són claus en aquesta legislatura i en l'any que tenim per endavant, en aquest 2022. Per una banda, una descentralització real dels fons europeus, un element que ja es va votar fa mesos al Congreso i que el govern espanyol està incomplint, però també un element que serà imprescindible per poder quadrar els pressupostos de la Generalitat, per poder donar servei a la ciutadania, que és el manteniment dels fons Covid que es van iniciar l'any passat. Per tant, amb aquests quatre grans blocs, pel que fa als aspectes més ordinaris, si voleu, dels pressupostos, inversions, fons, tot el que és en l'àmbit social, fons europeus i fons Covid, són elements que a nosaltres ens agradaria portar en aquestes reunions amb Esquerra Republicana, en aquestes reunions amb la CUP. Però també hi volem aportar l'altra cara que hem de resoldre i que hem de poder avançar, que és com seguim abordant la demanda majoritària a Catalunya, molt més enllà de l'independentisme, aquest 80%, entorn a l'amnistia i l'exercici del dret a l'autodeterminació. I també lligar d'alguna manera els avenços que puguem fer en aquests dos àmbits a l'aprovació dels pressupostos, fer-nos forts dins de l'independentisme, fer-nos forts conjuntament Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP per negociar d'una manera conjunta com a mínim aquells elements que entre tots coincidim que són fonamentals perquè vagin lligats en aquesta negociació de pressupostos i que no hi anem per separat, debilitats i on el govern espanyol hi pugui treure un rèdit massa barat de la negociació amb l'independentisme. Volem que hi hagi compromisos concrets, però ho volem treballar conjuntament. I finalment, en l'àmbit de seguretat, hem repassat amb preocupació i especialment doncs, també ens ho han fet arribar els membres de l'executiva que tenen responsabilitat en l'àmbit municipal, en l'àmbit local, la preocupació pels episodis de vandalisme, de botellots massius que estem vivint i que sembla que cada setmana incrementen a diverses localitats de Catalunya, en alguns casos que han anat acompanyats d'agressions sexuals, de ferits, de robatoris i en molts casos que impedeixen el descans dels veïns, de les veïnes i que es veuen unes actituds
incíviques generalitzades que deixen, en el cas, per exemple, de Barcelona Ciutat, hem vist l'endemà d'aquests botellots també com queden parcs, com queden platges i com queden diferents jardins de la ciutat de Barcelona. Sabem que hi ha el debat de l'oci nocturn i esperem que en els propers dies el govern de la Generalitat resolgui la situació respecte de l'oci nocturn, però també sabem que la reobertura de l'oci nocturn no acabarà només, no només això farà acabar amb el fenomen dels botellots o de l'entrompada, i per tant necessitem que també hi hagi una actuació policial, tot i que no és l'única, preventiva, tot i que no és l'única, i per tant demanem que instem en el govern de la Generalitat que prengui totes les mesures perquè el que hem vist en els darrers caps de setmana, que a més a més hem vist com s'encaren fins i tot amb agents de la policia que intenten posar ordre, que no es torni a repetir. Tenim una situació descontrolada en alguns punts del país, especialment a la ciutat de Barcelona, on a més aquest cap de setmana encarem les festes de la Mercè. Per tant, emplaçar, en el cas de la ciutat de Barcelona, no només al govern de la Generalitat, sinó també a l'Ajuntament de Barcelona, que té responsabilitats en l'àmbit de la Guàrdia Urbana, que realment es posin mesures preventives, s'actuï en contundència i s'evitin aquestes escenes de descontrol que estem veient a la ciutat, a la capital del país, però també en altres àmbits d'arreu de Catalunya. I fins aquí les exposicions que tenim per part de l'executiva i resto a la vostra disposició per si teniu alguna pregunta. Comencem ara el torn de preguntes. Donarem entrada primer als mitjans que ens acompanyen presencialment i després als companys connectats telemàticament. Sí, bon dia, Elsa. Aquest emplaçament que feu Esquerra i la CUP, els heu traslladat en petit comitè de forma privada i quina ha sigut la resposta que us han dit? Hi ha hagut predisposició? I després, per aclarir-ho, en la negociació de pressupostos has posat el focus en les inversions, fons socials, descentralització, fons europeus i manteniment de fons Covid, però no m'ha quedat clar el tema del conflicte polític, si creieu que s'ha d'utilitzar també en aquesta negociació relacionant amb la taula de diàleg. Llavors, per últim, a Marta Vilalta ha emplaçat a que us sumeu a la taula de diàleg. No sé quina és la resposta que li doneu. Merci. Sí, gràcies, Núria, i sobretot per l'aclariment. Nosaltres sempre hem dit que havíem de negociar en els dos àmbits. Havíem de negociar en l'àmbit més purament pressupostari, però crec que seria un error i una pèrdua d'oportunitat per part de l'independentisme si no ens adonéssim que aquesta negociació de pressupostos pot anar més enllà del que és pròpiament les partides pressupostàries, que és una de les poques eines que ens queda a l'independentisme a Madrid per negociar conjuntament i negociar i fer-nos forts davant d'aquest govern espanyol. Per tant, nosaltres ens agradaria compartir tant amb Esquerra Republicana com amb la CUP, els dos àmbits de treball, el que ara repassaves, que són, entre cometes, els clàssics, perquè realment tenim uns incompliments constants i repetits amb infraestructures, amb tot el que és l'àmbit social, però, i que a més ara s'hi afegeixen fons europeus i, molt important, fons Covid. És imprescindible que aquests fons Covid es segueixin mantenint de cara al 2022, però que també aprofitem per fer una negociació política en tant i en quant estem negociant amb el govern espanyol. La voluntat de Junts per Catalunya de fer una negociació conjunta, d'aprofitar tot el pes que té l'independentisme i tot el poder que té l'independentisme al Congrés dels Diputats, ho hem expressat moltes vegades. Vull recordar, per exemple, el president del grup parlamentari, que va fer aquesta mateixa petició al president de la Generalitat, en Pere Aragonès. Ho hem fet, ho hem repetit pública i privadament, també, i en les properes hores doncs, els nostres portaveus a Madrid també es posaran en contacte amb els portaveus tant d'Esquerra Republicana com de la CUP. Respecte a la taula del diàleg i negociació, nosaltres sempre hem expressat la voluntat d'anar-hi, no només l'hem expressat, sinó que a més hem nomenat la nostra delegació. Per tant, nosaltres som on érem
i han sigut tercers que ens han batat, però no hem sigut pas nosaltres que hem expressat no anar-hi. Per tant, som on érem, tenim una delegació política encapçalada pel nostre secretari general, on també hi és el vicepresident del govern, el vicepresident del partit i la nostra portaveu a Madrid, la Míriam Nogueras. Per tant, nosaltres som on érem. Si se'ns hi convida a participar, ja hi érem la setmana passada. Sí, hola, Elsa. En relació encara a aquesta crida de Junts a una negociació conjunta amb Esquerra i CUP al tema dels pressupostos, dissabte, en el seu discurs en obert, el secretari general del partit, Jordi Sánchez, també, si no recordo malament, va oferir doncs, els representants de Junts a Madrid al govern i el vicepresident Aragonès, fins i tot, si no recordo malament, el va emplaçar a reunir-se amb el conseller d'Economia i amb el vicepresident del govern per encarar aquesta negociació. Hi ha hagut ja un contacte perquè sigui possible aquesta trobada amb el president Aragonès i poder doncs, tirar endavant aquesta negociació conjunta dels pressupostos a Madrid? Jo crec que és molt rellevant aquest punt perquè la negociació dels pressupostos a Madrid, a banda de les conseqüències polítiques que té en l'àmbit de l'amnistia, en l'àmbit de l'exercici del dret a l'autodeterminació, en l'àmbit de partides pendents que té el govern de l'Estat espanyol amb Catalunya i, per tant, amb tota la ciutadania i amb el seu teixit productiu, hi ha un element que és nuclear i que per això hi volia fer èmfasi, per això l'he separat, que són què passa amb els fons europeus i què passa amb els fons Covid. Els dos pressupostos, al final, no deixen d'anar lligats, perquè com que no tenim un sistema de finançament separat, no tenim un concert econòmic com podrien tenir altres territoris, doncs el nostre finançament i els nostres pressupostos, malauradament, venen condicionats cada any per les decisions que pren el govern espanyol en els seus pressupostos. En aquest sentit, és molt important que formin part o estiguin en l'àmbit de decisió tant el conseller Giró, conseller d'Economia, com el vicepresident del govern, com evidentment el mateix president del govern de la Generalitat. I per tant, ells al final, el president de la Generalitat és l'últim responsable de que s'aprovin o no els pressupostos de la Generalitat, però es podran aprovar o podran ser uns millors pressupostos en funció també del que passi a la negociació a Madrid. Per tant, és un dels temes que realment van més vinculats i que juntament amb la feina que facin doncs, els diputats i els senadors ha d'anar molt lligat del que es pugui fer amb el govern de la Generalitat. Fem aquesta apel·lació, la fem amb tota la voluntat de que tinguem força per negociar amb el govern espanyol. Queden dies i, per tant, queden setmanes de treball intens en la que jo crec que ens hem de conjurar tot l'independentisme per ser el màxim de forts possibles. I veurem en aquesta setmana, doncs, amb les reunions que tenim habituals de coordinació, també si comença a agafar forma. Hola, bon dia, Elsa. En la taula del diàleg del passat dimecres van dir que s'avançarien a partir d'ara els contactes amb discreció. Junts per Catalunya, voleu participar a través d'algun dels vostres consellers o del vicepresident en aquests contactes discrets? D'altra banda, m'agradaria saber quines creieu que són les conseqüències que pot tenir mantenir-vos al marge del que segurament és l'objectiu polític més important d'aquesta legislatura. I en tot això, crec, si no vaig equivocat, que demà s'hauria d'aprovar el pla de govern, o si estava previst per aquesta legislatura. No sé com s'afronta després del que va passar la setmana passada. Doncs, si teniu alguna cosa a dir o com creieu com s'afronta aquesta aprovació del pla. Gràcies. A veure, l'objectiu polític d'aquesta legislatura no és una taula. L'objectiu polític és la llei d'amnistia i l'objectiu polític és l'exercici del dret a l'autodeterminació. Per tant, i nosaltres allà hi som amb tots els elements. Sobre la participació de Junts per Catalunya també ho vam deixar molt clar. I no voldria insistir més en un tema de noms, quan l'important no haurien de ser els noms, sinó el què s'està parlant i si s'està avançant. I en aquest sentit, també l'acord de legislatura, que nosaltres sí que estem complint, parla de que tot el que té a veure amb la preparació, l'execució, l'orientació i els resultats d'aquesta taula han de tenir una monitorització amb uns objectius clars,
perquè d'aquesta manera es pugui garantir una avaluació. Això i que aquesta avaluació doncs, es comparteixi amb les formacions independentistes. Per tant, nosaltres ens emplacem en un acord que tenim signat amb Esquerra Republicana, que parla de monitoritzar, que parla d'avaluar i que parla de compartir amb les formacions independentistes on som. I és en aquest marc on entenem nosaltres que ja ens hi hem de situar, no només nosaltres, però que ens agradaria que se situés el conjunt de l'independentisme, en tenir en quant a la taula l'altre dia hi va seure una part minoritària de l'independentisme i no tota, i que per tant, donat que són objectius compartits, en tenir en quant que es va quedar que es volia representar el 52% de l'independentisme, doncs que sigui en aquest marc on es pugui compartir si hi ha avenços en aquest espai polític. Bon dia. Bueno, demanaré el tall en castellà el més breu possible, una mica sobretot el de l'aeroport, el tema dels pressupostos... Si vols, bueno, sí, no sé, diguem. Si et va bé, ves fent-me les preguntes i jo te les vaig contestant i si et falta alguna cosa també m'ho tornes a dir. Bueno, és que és una mica a veure, per un costat, a veure, que des de la Generalitat i els partits que aposteu pel hub internacional, amb major competitivitat, una miqueta, doncs, és que es fa com tres línies, saps, d'una miqueta dels temes que has parlat, perquè m'interessa una mica tot, però en castellà, sobretot dels pressupostos generals de l'Estat, amb això de la CUP i d'Esquerra Republicana, que voleu emplaçar junts per fer més fort l'independentisme, i sobre la seguretat que hi ha, bueno, inseguretat que hi ha ara mateix a Barcelona, amb els botellots, agressions sexuals i de més. Molt bé. Tres pinzellades, el més breu que puguis i ja està, merci. Vale. Respecto a la manifestación ayer en torno a la posible ampliación del Prat, una ampliación que el presidente del Gobierno español cerró la puerta en su visita la semana pasada a Barcelona, en un hecho inédito, porque antes teníamos la costumbre de recibir a los presidentes españoles acompañados de lluvia de millones, esta vez ya el poco respeto hacia la sociedad catalana ya lo hace que llegue a Barcelona y que anuncie que no hay inversiones que estaban prometidas y que estaban acordadas. Recordar que había un acuerdo del 2 de agosto entre el Gobierno de la Generalitat con el vicepresidente Puigneró y el Gobierno español que un mes y seis días después la ministra exalcaldesa de Gavà y manifiesta en contra de la ampliación del aeropuerto decide que anuncia sin previo aviso, sin consultar con el Gobierno de la Generalitat, decide cancelar esta inversión, decide deshacerse del acuerdo que tenía con el Gobierno de la Generalitat y que además alude a un posible no consenso dentro del Gobierno de la Generalitat, cuando en realidad el problema es fuerte y es fundamentalmente en dos ámbitos. El Gobierno español, donde tenemos a la vicepresidenta tercera del Gobierno español, celebrando que no se realice esta inversión en el Prat, cuando no tiene ningún tipo de problema con la inversión en el aeropuerto de Barajas, y un problema también de consenso muy fuerte dentro del Ayuntamiento de Barcelona, a través de una alcaldesa Colau, que ha liderado el no al aeropuerto, que lidera estas políticas de crecimiento, de decir no a la conectividad, no al talento, no a la competitividad de la ciudad de Barcelona, y por tanto también de todo el país. Por tanto, vemos aquí dos focos de tensión y ante este problema el Gobierno español decide que no invierte en Cataluña, como viene haciendo tantas veces, y ya tiene el problema solucionado. Respecto a los presupuestos del Estado, desde Junts per Catalunya extendemos la mano, convocamos, invitamos a hacer un trabajo conjunto con el resto de formaciones independentistas catalanas, con Esquerra Republicana y con la CUP, para tener la máxima fortaleza posible a la hora de negociar estos presupuestos. Unos presupuestos que han de ser buenos para la sociedad catalana, para el progreso económico, para la competitividad, para la cohesión de nuestro país, que han de tener elementos como son los fondos europeos, pero también los fondos COVID, como elementos importantísimos en esta negociación y que también sirvan como elemento
como baza de negociación también en los elementos políticos que seguimos teniendo pendientes después de tantos años, la amnistía, el ejercicio del derecho a la autodeterminación. Y por tanto nosotros extendemos la mano e invitamos a las fuerzas independentistas a trabajar conjuntamente, hacerlo con seriedad, hacerlo con lealtad, de manera que podamos ejercer la máxima presión posible, porque es uno de los pocos elementos que hoy en día nos queda para ser determinantes en el Congreso y ser determinantes en las negociaciones con el Gobierno español. Y finalmente, un elemento que se ha analizado en la Ejecutiva y de la cual hay mucha preocupación, sobre todo aquellos que tenemos responsabilidades en el ámbito local y en el ámbito municipal, es la creciente ola de incivismo en torno a los botellones, unos botellones masivos que incrementan cada fin de semana, que además este fin de semana pues, se han vuelto envueltos en agresiones sexuales, en actos de robatorios, heridos, que dejan además problemas con los vecinos y las vecinas en muchos puntos de Cataluña, y que instamos al Govern de la Generalitat y también al Ayuntamiento de Barcelona a poner todas las medidas posibles para parar esta ola que hay de incivismo y descontrol, especialmente en la ciudad de Barcelona, pero en distintos otros puntos, y que por tanto instamos a actuar de una manera rápida para parar estos movimientos que hay. Passem ara a les preguntes dels companys connectats telemàticament. Té la paraula Jordi Corbalán, de Catalunya Ràdio. Sí, bon dia, portaveu. Un parell de qüestions. Esquerra Republicana ha fet públic avui que ha comunicat als grups parlamentaris una proposta per començar negociacions, constituir una ponència conjunta per intentar impulsar una vegada més la llei electoral catalana. La pregunta és si per part de Junts per Catalunya tenen predisposició a seure's a fer aquesta ponència conjunta per fer la llei electoral. I una segona qüestió, vostè parlava de monitoritzar els acords de la taula de diàleg. Si llegim acord entre Junts per Catalunya i Esquerra, un dels punts d'aquest acord és precisament doncs portar al Parlament la creació d'una comissió de seguiment d'aquesta taula de diàleg. La pregunta és si en el debat de política general que comença la setmana que ve al Parlament, vostès estan decidits a impulsar aquesta comissió de seguiment de la taula de diàleg en el marc del debat de política general. Sí, gràcies Jordi. Sobre la llei catalana, és un tema pendent, és una assignatura pendent en la que com a mínim Junts per Catalunya té la feina pràcticament feta, perquè és un tema que s'arrossega d'altres legislatures, que l'hem treballat i que, de fet, Junts per Catalunya, de cara a les eleccions del 14 de febrer, va voler introduir elements que hagués facilitat doncs, una jornada electoral que segurament hauria tingut menys absentisme del que va tenir. En aquell moment nosaltres ja ho vam intentar, no ens en vam sortir amb els diferents grups parlamentaris, inclòs Esquerra Republicana, però sabem que és una assignatura pendent, tenim els deures fets i quan es vulgui reprendre, benvinguts i aquí som per fer la feina. Sobre les propostes, el detall de les propostes que entrarem al debat de política general, encara s'està treballant, entre altres coses, perquè fins la Junta de Portaveus, que crec que es reuneix, no sé si avui o demà, sabrem realment quantes propostes de resolució podem entrar per grups, hem d'acabar d'acordar amb Esquerra Republicana quantes les entrem conjuntes i quantes no, i per tant encara estem en la fase d'anàlisi. És evident que hi haurà contingut polític al voltant del conflicte que viu Catalunya amb l'estat espanyol, però el detall el farem públic la setmana que ve quan s'hagin d'entrar. I perdoni'm una repregunta, més enllà que això es porti o no es porti el debat de política general, bé, l'acord de govern especifica que el Parlament ha de donar d'alguna manera el tret de sortir d'aquest procés de diàleg i que ha de crear aquesta comissió. Tenint en compte que aquesta taula de diàleg ja s'ha reiniciat, encara que no amb tots els seus membres, creu que fora bo que quan abans millor anades aquesta transparència es posés en marxa aquesta comissió de seguiment al Parlament? Absolutament d'acord, fora bo que tots els elements que estan en l'acord de legislatura amb Esquerra Republicana es posessin en vigor i tiressin endavant el més aviat possible. Nosaltres és un acord de legislatura que estem seguint lleialment i, per tant, esperem que allò que es va posar i allò que es va negociar fa pocs mesos doncs, tingui recorregut.
Si no hi ha més preguntes, ho deixarem aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom.